Bé, bona tarda i gràcies per la vostra assistència. Bé, en primer lloc, vull que agrair, cosa que no he fet a l'escrit que consta, que teniu avui repartit, vull fer l'agraïment, una falta. Després de tants anys ahir treballant, al final no havia ficat els agraïments. He d'agrair als membres de la secció de Ciències Biològiques i de l'Institut per haver-me acceptat com a membre. Per a un valencià que ha tingut a l'Institut com un referent institucional amb tanta història prolífica i de tanta llum en la guia del meu món personal, particular, personal, és un goig i una satisfacció que et plena la vida. Particularment vull agrair a molts membres, a diversos membres, per motius diversos. En primer lloc, el doctor Oriol Casassas, que ens ha deixat recentment, que ha estat un referent des de ja fa 30 anys, quan començàrem a treballar als congressos de metges i biòlegs, i ha estat un referent. També el doctor Ricard Guerrero i Màrius Foz, que em proposaren i defensaren el meu ingrés. El doctor César Sainz, fins fa 30 anys, quan va faltar, que em va moure el cor i l'afecte per als temes d'ells com el que avui anem a tractar així en el discurs. I el doctor Francesc Asensi, company, amic i actualment el referent mèdic de l'Institut a les Terres Valencianes. Bé, com no costa l'agraïment, li demano al secretari que costi en acte almenys en l'últim punt. És una cosa que... Bé, si mireu la part... Si agafeu l'escrit, veureu que hi ha un encapçalament ahir que encara que sembli una cita d'autor ja publicada, com sol ser el costum, pel lloc on s'ubica, no ho és. Però és important per ser un pensament personal que ha estat el referent de l'elecció d'aquest discurs. Pertany a les reflexions sobre allò que considerem que té pes i cal tenir present en les nostres accions, en el treball de cada dia. Per tant, no és una cita, però m'haveu de permetre la llicència per ficar el referent en primer lloc. Bé, he col·locat aquí el que serà l'índex, diríem, del contingut i per no cansar massa i sobretot per tindre una guia d'allò que anem tractant i anem deixant passar. Bé, el temps que tenim no em va permetre aprofundir molt en el desenvolupament. Bé, està l'escrit ahir i el podeu seguir. I la dinàmica, doncs jo vaig a col·locar-me el rellotge aquí, i la dinàmica em sembla que tractaré els temes més notables. Els dos primers apartats són descriptius del que hi ha avui en dia, que ha portat la tecnologia a la societat, al món actual, o sigui, la societat al món de la tecnologia i la medicina al món de la tecnologia. Què és? Què hi ha? Clar, no és un descriptiu i més parlar en aquestes seccions on tant de coneixement n'hi ha al respecte, doncs semblaria una mena d'atreviment. Sol vull reflectir allò que considero que és important en el que va ser la praxi mèdica i les conseqüències en els malalts. Bé, la societat al món de la tecnologia. Les repercussions socials i ambientals del creixement tecnològic i les seues aplicacions són intenses i ho afecten tot. La tècnica és un producte cultural que genera molts canvis en les persones. En general, en fan créixer, però també redimensionen la vida i les maneres de viure i no sempre en el sentit positiu del desenvolupament personal i de l'espècie. Tampoc existeix un equilibri en la dinàmica dels canvis evolutius i dels processos adaptatius. En tots aquests canvis, ja hi som altres individus bastant diferents en molts aspectes dels nostres avantpassats no massa llunyans. Les activitats quotidianes de l'home actual, amb les complexitats i les conseqüències que se'n deriven, n'han canviat el seu perfil antropològic. Si afegim
els canvis del medi on habita, producte de les seves accions i omissions, entenem també el món de les malalties, els nous perfils epidemiològics i els nous perfils epidemiològics de la societat actual. En tots aquests canvis antropològics i ambientals canvien també les malalties. La morbilitat de les nostres societats va canviant amb tot allò que de nou tenim. La biologia i les ciències socials ens ensenyen la importància de les capacitats de reacció i adaptació enfront dels estímuls. Aquestes capacitats augmenten el potencial humà per la salut, la intel·ligència, la fortalesa davant les adversitats, la felicitat i tot allò de bo relacionat amb el seu desenvolupament i la qualitat de les seues vivències. Dit d'altra manera, molts dels problemes de la vida ho són per manca de capacitat de reacció o per una inadaptació enfront dels canvis. Els continus canvis i les innovacions no han donat temps a la massa social per adaptar-s'hi. El mercat ha estat el gran director del món de la tecnologia que necessita un manteniment constant basat en el consum. No cal esperar, per tant, el foment d'un ús racional dels productes tecnològics com a objectiu del desenvolupament. Ben al contrari, la dinàmica mercantil crea una roda de creixement i una cultura de consum en la qual els consumidors dipositen la fe en les novetats tecnològiques i els atribueixen capacitat resolutiva dels seus problemes, considerant el nou ús tecnològic com una finalitat molt abans que se'n demostri la utilitat. S'ha produït una revolució social en les esferes del coneixement, de les activitats quotidianes, de les creences i valors i de la dependència del consum. Som alhora a l'era del coneixement i de la creativitat i del desconcert i la confusió, i també de la inadaptació als continus canvis de la improvisació, de l'administració i gestió immadures, de la crueltat social i de les grans masses de desatesos i oblidats. Hi ha una crisi del valor humà en una societat postmoderna, regressiva, plena d'impotents, impotència deguda a la pèrdua de la força d'individu com a tal. Amb independència d'aquesta crisi del valor humà, hi ha altres repercussions que afecten els sistemes de defensa i la maduresa de les persones. És gran la confusió popular sobre les bondats de les innovacions tecnològiques i el valor real de les seves aplicacions. És bastant general i corrent associar novetat i millora, tot convertir-les en un binomi automàtic. Amb massa freqüència, el desig d'evitar vivències desagradables, incloent-hi les que sempre han estat acceptades per tothom, condueix a sobrevalorar el poder resolutiu per la via curta de les novetats tecnològiques i a utilitzar-les com a eines per eliminar-les, evitant així els processos racionals i reflexius d'afrontament personal per superar-les o acceptar-les. L'home fa fugir des de si mateix. Amb aquesta externalització de la cerca de solucions, perd habilitats per a superar les dificultats de la vida quotidiana que amb el temps ja havien assolit els seus avantpassats. És una pèrdua de les defenses naturals psicològiques assolides culturalment. Passarem ara a la societat del món de la tecnologia, els aspectes descriptius que considere interessants. La vessant biològica de la medicina està en constant progrés gràcies a la tecnologia, fet que permet millorar no sols l'assistència a la malaltia, sinó també, i el que és més profitós, la seva prevenció i la promoció de la salut. Gràcies als avenços científics, sabem que els determinants de la salut, en bo i en dolent, estan fortament lligats als factors socials i ambientals derivats de la societat tecnològica. La intensificació de l'ús de la tecnologia també té efectes col·laterals de fort impacte negatiu i ha creat un nou marc que obliga a mirar les malalties amb una nova perspectiva. L'assistència sanitària i la mèdica en concret han de considerar-se i desenvolupar-se en el marc de la salut pública, un nou paradigma. En la cultura mèdica actual, en la pràctica, però, encara predomina la visió restringida d'actuar sobre la malaltia, com si aquesta fos gairebé l'absolut del marc referent de l'assistència. Aquest referent de la malaltia és un error perquè limita el camp de visió dels problemes i les actuacions necessàries per a corregir-los o prevenir-los. L'allunament de la visió integradora és també causant d'ineficiència dels sistemes sanitaris amb tot el perill que suposa per al seu manteniment.
Tot aquest problema ja està denunciat des de fa dècades en publicacions especialitzades, sobretot dels àmbits de l'educació mèdica, la bioètica i la salut pública, però apenes tenen ressò. Hi ha... És que m'he anat darrere, per favor. Hi ha un biaix de la praxi mèdica important i freqüent. La ciència mèdica en la vessant biològica és el punt d'admiració gràcies a la tecnologia, ja ho hem considerat. L'assistència mèdica en les societats desenvolupades amb l'accés als seus productes pot gaudir dels seus avenços. I si observem com s'anuncien les aplicacions de les novetats, sembla que les solucions de moltes malalties són ben a prop. La gent diposita la confiança en la tecnologia i amb aquesta il·lusió els malalts esperen solucions ja per a molts problemes que encara no entenen. Hi ha una esperança en que el domini tecnològic de la biologia ens proporcionarà la prevenció i el guariment de les malalties. Esperança fomentada per una forta inversió publicista en generar il·lusió a la població per les noves troballes. Paral·lelament a la bondat de la tecnologia aplicada, però hi ha tot un munt de la matèria del coneixement mèdic no lligat a aquesta vessant biològica, centrada en el malalt, que apenes s'aplica en la pràctica habitual i es perd com una eina bàsica de treball mèdic assistencial, amb les conseqüències força negatives que té. Entre els clínics és freqüent la confusió entre la ciència mèdica i l'assistència. És clar que les dues creixen paral·lelament i es complementen. Els recursos de la ciència biomèdica es nodreixen de l'assistència i a l'inrevés, i que les dues es necessiten, però la confusió afecta el bon ús i la sostenibilitat del sistema. Altre tema és els descartaments assistencials. La medicina és una ciència social. La realitat de la praxi mèdica actual de les societats desenvolupades, però, es mostra que el nou marc de la medicina clínica té altres consideracions i objectius. Amb el creixement tecnològic, la praxi mèdica ha anat especialitzant-se i l'objecte de l'actuació mèdica s'ha afectat. En aquest àmbit, el procés particular de la malaltia o l'alteració biològica concreta guanya l'interès enfront de la globalitat que defineix el malalt i la seva particularitat. Aquest fet provoca un risc de perversió al facilitar actuacions i intervencions diagnòstiques i terapèutiques innecessàries que se sobreestimen per damunt de les necessitats del malalt. Per últim, sobre el desenvolupament desequilibrat de la malaltia, és un fet. És evident que el creixement del saber i les novetats en la medicina són derivades de la recerca bàsica i clínica de la vessant biològica. L'abast de la medicina, però, és més que això. El vell paradigma s'ha agafat a les troballes biològiques aportades per la tecnologia, però no a altres branques del saber. No hi ha hagut un creixement paral·lel de les aplicacions tecnològiques al desenvolupament integral de la medicina. El bo i dolent de la praxi mèdica a l'era tecnològica conviu en un marc de desequilibris, deficiències i abusos que rebaixen l'eficiència dels avenços. La literatura especialitzada en les darreres tres dècades al respecte és immensa. Crida l'atenció la inèrcia per als canvis de millora en l'assistència que es proposen des de fa anys, però no estranya. Hi ha tot un mostre tecnològic i comercial que per ell mateix resulta un impediment, una barrera per al desenvolupament racional. La part que ve ara ja és una part, ja diríem, ja de reflexió personal davant, després d'aquestes dues parts descriptives que he fet de la societat i de la medicina. Parlaré de la fisiopatologia, de la dinàmica dels canvis, des de la visió de la pràctica de la praxi mèdica, aquella que jo he tingut en la meva història professional. La medicina conjumina ciència biològica i ciència social. El metge clínic treballa en aquesta doble vessant. L'abastiment del coneixement mèdic és en part d'aquestes ciències i fonamentalment de la font pròpiament mèdica que es proporciona, el contacte amb el malalt, la persona malalta. Aquesta peculiaritat faculta al metge clínic per a l'anàlisi dels problemes relacionats amb els malalts i els seus processos des de la perspectiva àmplia que li confereix el seu àmbit de coneixements d'una naturalesa tan variada. Pel que fa a l'obtenció de la diagnosi del malalt, el referent del bon clínic
és la seva habilitat científica per a la recollida de dades dels processos biològics i globals del malalt per al subsegüent procés d'anàlisi i síntesi de continu feedback que permetrà aproximar-lo a l'estat del malalt i just necessitat d'ajut professional. Una altra consideració important és que el metge clínic és al centre de la gestió de l'assistència. Des del contacte amb la necessitat del malalt fins a l'administració dels serveis tecnològics, no sols decideix, també immers en l'acció viu en directe i pot observar des d'una bona posició els resultats de l'assistència que li permeten fer el seu diagnòstic de la qualitat de la praxi i valorar les necessitats correctores de tot allò negatiu, les mancances, les incoherències, els abusos i els enormes desequilibris que són tan freqüents. El metge clínic, en la doble condició d'observador i actor, té en les seues mans el gran poder de gestió personal que pot fer capgirar una gran part de les deficiències assistencials. Basant-me en la meva condició de clínic, és en la que faig aquestes reflexions i ofereix la meva visió. Sobre la tecnologia i la transformació de la medicina clínica. Bé, el desenvolupament tecnològic ha modificat directament i indirecte tots els substrats que configuren els tres elements bàsics de la medicina: el malalt, la malaltia i el metge. La part positiva dels seus resultats és clarament visible. La part negativa va disfressada o semioculta i no és tan visible, però hi és. La deficient gestió dels recursos clínics ha comportat pèrdues en l'acte clínic i alhora abusos en l'obtenció de coneixement biològic del malalt que no li aporta beneficis ni solucions als seus problemes. Adquisicions excessives que, a més de no ser resolutives, poden interpretar-se erròniament i crear un escenari de confusió i incertesa sobre el malalt. I més, es creen noves situacions anormals, entre cometes, que poden marcar-se com a nous objectius d'actuació. Es generen així nous problemes i necessitats per a un consum tecnològic no justificat. No podem oblidar que l'impacte tecnològic en l'ús clínic ha capgirat i redimensionat les despeses sanitàries. Per molt que els responsables de la gestió intenten adequar i augmentar aquest capítol de l'economia, sempre hi haurà desajusts i insuficiències per la dinàmica del creixement de les novetats. La limitació de recursos obliga a la contenció i a la racionalització dels usos. És una necessitat derivada de la justícia social. La creença de que la tecnologia soluciona molts problemes prodiga l'abús del consum no justificat i irracional. I aquesta qüestió de l'abús del consum no és banal. A més d'inútil, decanta la distribució de recursos i secundàriament arrossega insuficiències en la cobertura de necessitats bàsiques de la població, tant les que requereixen ús de tecnologia com la més bàsica relació metge-malalt. Vol dir-se que l'abús no sols pot fer insostenible un sistema de prestacions, també afecta qualitativament i fa dolenta l'assistència. En el món del mercat sanitari, la malaltia o l'alteració biològica és l'objecte especulatiu per al consum i el malalt sol és considerat com a l'individu substrat d'aquesta anomalia o com a consumidor. La consideració global de la persona malalta més bé molesta. Aquesta dinàmica xoca frontalment amb l'objecte de la medicina, que és la persona com a tal. La medicina és un sector prioritari del desenvolupament tecnològic. El degoteig constant de les noves adquisicions tecnològiques destinades a la vessant biològica no difereix de la resta del mercat. Atrau molts recursos econòmics i provoca decantaments i fortes distensions. El problema del control dels usos tecnològics no és fàcil en la dinàmica de la innovació. Front al degoteig constant de les novetats i la inversió en l'obsolescència dels productes per promocionar la demanda d'una renovació constant. Hi ha tot un mercat per al consum tecnològic i el seu abús. Abans de l'era tecnològica, quan el coneixement biològic i les eines diagnòstiques i terapèutiques eren pobres, la consideració de la dimensió global de la persona malalta dominava la millor praxi mèdica possible. L'atribució a l'edat de moltes anomalies frenava l'estudi i el tractament de processos que avui
pel coneixement que ens ha portat la tecnologia, tenen la consideració de malalties, amb independència de que l'edat sigui un factor de risc. És un guany de la tecnologia. Clar. Paral·lelament, però, i com a efecte rebot o per altres interessos, també s'infravaloren els processos d'envelliment natural inevitable i s'ha dipositat en la tecnologia el poder gairebé total del que cal estudiar i tractar en els vells. Les causes i les conseqüències d'aquesta actitud, no han estat minces. La majoria de les actuacions mèdiques ocorren en aquest grup de població. L'envelliment orgànic possibilita un focus d'actuació tecnològica que amplia el mercat de proveïdors i dispensadors. Les prestacions i les despeses per a aquest grup de la població són les més altes, encara que l'eficiència i l'eficàcia d'aquestes aplicacions no han estat demostrades en la majoria dels estudis, entre altres qüestions perquè els assaigs clínics solen excloure gent gran amb comorbilitat, un problema afegit molt habitual. I n'hi ha més, en valors absoluts tampoc es considera el pes dels fracassos i els efectes secundaris d'aquestes aplicacions, és a dir, allò que diguem l'utilitat final. Són rars els registres de seguiment de processos que segueixen les aplicacions de costoses novetats tecnològiques. No existeix la cultura de registres amb publicació objectiva i universal i pública dels resultats. Costa d'entendre aquesta pobresa gestora en el control dels usos. I ara faré... A veure si més cap avant o darrere. Faré reflexions sobre l'endreçament de la pràctica, de la praxi mèdica des de la visió personal. Això dels capítols de referents, la consideració dels processos, els processos del malalt i els processos existencials i la gestió del coneixement de la malaltia, allò que és útil i que no és útil. Corregir els abusos i les mancances requereix actuacions des de molts fronts. La complexitat i la diversitat d'interessos del mercat constitueixen una barrera. Els intents històrics d'agafar el problema i aportar-hi solucions han tingut escàs ressò. El metge clínic, però, pot reconduir les actuacions que li pertoquen i influir en la tasca correctora per la seva capacitat que té de la presa de decisions i de fer-ne ús. Però també el metge clínic ha d'adaptar-s'hi. La praxi mèdica necessita reconduir-se. Cal canviar la mentalitat i l'actitud del metge, canvi que consisteix a assumir com a objectiu prioritari un doble referent per a la praxi, el què de la medicina i el què de l'ajut del metge. Perdó, de l'ajut del metge al malalt. Si ho assumeix, l'enfrontament als problemes amb les eines adequades i la reconducció dels processos serà molt més fàcil. Aquest canvi cal indicar-lo ja des de la base, des de la formació professional mèdica, cosa difícil actualment si els objectius i continguts docents es decanten abusivament a la vessant biològica en detriment de la vessant psicosocial i personal del món real. Com s'ha dit repetidament, des dels àmbits de l'educació especialitzada mèdica, la formació de grau i postgrau ha de reconduir-se. Sobre el referent de la praxi mèdica, el què de la medicina i l'ajut, del metge. La medicina naix de la necessitat d'atenció als malalts. Les persones que necessiten ajut i cura per les molèsties i les mancances derivades de les malalties. La persona malalta és l'objecte i la raó de ser de la medicina. Ella és la que clama ajut per la necessitat que sent. No res ha canviat en aquest punt, des de la medicina prescientífica fins a l'actual tan tecnificada. L'ajut al malalt és un ajut a la persona i implica activitats de cura en el sentit ample de la paraula, contacte, comprensió, consol, tractament de dolors, molèsties, insuficiències, guariment i prevenció. Les actuacions sobre les malalties s'inclouen en aquest marc. En les actuacions amb malalts o amb persones d'alt risc conegut, és obligada la dedicació educativa personalitzada del metge.
perquè els afectats s'impliquen activament en el procés preventiu i curatiu. És evident que les característiques de la malaltia i els recursos de l'àmbit d'actuació modularan el pes de la praxi mèdica en la prevenció. Però cal insistir que la prevenció forma part de l'acte mèdic. Un altre referent són les regles del xoc de la relació malalt-metge i els escenaris d'actuació. Com ja s'ha dit, la necessitat sentida pel malalt és la primera obligació per a l'actuació mèdica. Però l'espectre d'actuació és ampli i els escenaris són molt diversos. El bon metge sempre procurarà per la prevenció secundària quan ja la malaltia ha debutat clínicament. Està moralment obligat a estimular el malalt per a la seva participació activa en l'autocura, aportant-li els coneixements i les habilitats per ajudar-lo a desenvolupar el procés personal de prevenció. Una altra qüestió és el que després farà el malalt amb la seva autonomia, gestionant-se la vida al seu parer, voluntat o possibilitat, la qual cosa no pren responsabilitat del metge per actuar-hi específicament, treballant la comunicació amb el malalt amb l'objectiu d'apropar-lo a la participació activa en el seu procés. L'acció personalitzada mèdica per a la promoció de la salut cal estimular-la i invitar a fer-la, però no mai és del mateix nivell que l'ajut a la demanda del malalt. L'ajut del metge deixarà ben palès el respecte pel malalt. En conseqüència, les possibles intervencions mèdiques no mai seran imposades. La persona orienta els seus modes de vida i les seves accions de procura de salut i demanda d'ajut depenen de variables molt diverses i absolutament personals. És el terreny de la llibertat individual. La persona, malalta o no, marca el terreny en aquestes intervencions. El respecte a la persona malalta situa la necessitat d'ajut en aquest que aquesta sent com la raó primera de la praxi. El valor que la persona atorga a la necessitat d'ajut és per damunt dels seus processos de malalties presents o futurs fora del que afecta a l'acció preventiva social en l'àrea de la salut pública. Quan la col·laboració activa del malalt és important i aquest qüestiona o defuig la seva participació, el pacte és necessari. La posició del metge superior en coneixement professional l'obliga èticament a comprendre el malalt, a acceptar el seu rebuig i ser perseverant en l'estímul per a fer-lo partícip actiu. I això costa treball. La dinàmica dels processos és molt complexa per a permetre la intransigència pròpia de la vella relació paternalista vertical on havia desprès el malalt que no volia participar. Sobre els processos i els seus components temporals. La dimensió temporal està present, per definició, en tots els processos i cal considerar-la sempre en les diverses actuacions de la praxi mèdica. D'una part, ens informa del desenvolupament, la dinàmica i la dimensió que hi tenen. És l'abscissa, la variable independent que ens permet fer valoracions d'altres variables vitals i de llurs possibles relacions i reaccions d'adaptació. També és un recurs, a part, que té el seu cost en la prestació assistencial i, per tant, èticament ha d'estar ben gestionat. Cal insistir en la importància de la variable temps en els processos propis del malalt i en els processos assistencials. Tractarem primer els processos dels malalts. Els processos de les malalties són expressions de la vida que cursen junt a altres processos generals i vivències de la persona. La confluència dels processos obliga, La confluència dels processos obliga a una consideració global més enllà de la malaltia i la valoració diagnòstica. A més, el procés de la malaltia li aporta al malalt dubtes sobre el significat, el curs evolutiu, el pronòstic, les implicacions de la vida quotidiana que cal atendre. Aquesta doble necessitat d'atenció requereix una comunicació fluida de totes les dues parts per tal d'obtenir la informació necessària, on fa substituïble el procés comunicatiu un metge malalt ben elaborat. És l'eina per a l'obtenció d'aquest coneixement. Una comunicació bidireccional i dinàmica amb cura entre metge i malalt amb un marc de referent de visió tan ample com ho reclama el cas concret i ho acorden tàcitament les dues parts. Els processos poden ser curts o llargs,
lleus o greus, de més càrrega biològica o de més holística. Les peculiaritats de cada cas modularan la dedicació a la comunicació. En el cas de les intervencions assistencials molt específiques, pot ser més reduïda, però sempre ha de permetre la informació personalitzada, clara i pertinent al malalt. En qualsevol cas, no podem mai defugir l'atenció al marc personal. Tot el que puguem conèixer de la persona malalta sempre ens ajudarà en els processos assistencials clínics. Altra qüestió important és la confluència de processos del malalt. La vida de la persona és plena de processos, de major o menor durada i intensitat, alguns dels quals cursen simultàniament i amb fort lligam, produint de vegades efectes de neutralització o, al contrari, de reforç. L'acte mèdic no pot defugir aquest escenari real. Les vivències de les persones, com també el valor que el malalt atorga a la malaltia, tenen que veure amb el resultat del sumatori dels processos. Però hi ha més. Els efectes neutralitzadors o compensatoris permeten mantenir, en certa mesura, l'equilibri de l'estat habitual de la persona, tirant de recursos positius quan sorgeixen processos negatius. Els processos positius de la vida quotidiana fan de contrapès dels negatius i de les malalties i frenen la seva evolució biològica o les vivències dolentes. I al contrari, que també és freqüent, de vegades la persona intenta compensar o neutralitzar les situacions desagradables o difícils de la vida quotidiana, tirant d'altres dels seus processos concomitants que poden ser funcionalment, entre cometes, favorables. Així, la malaltia també pot ser un recurs de defensa personal per a fugir d'un conflicte personal. Cal contemplar els efectes negatius de reforç, allà que denominem factors precipitants o desencadenants de les malalties o dels períodes de descompensació. Quan alguns processos no van bé o generen conflicte, poden afectar-ne d'altres i potenciar-se en cadena afavorint l'aparició de la malaltia o agoritzar el curs i la vivància de la persona afectada. Quan baixen els sistemes corporals de defensa, biològics o psicològics, aquests reforços negatius es potencien més, la qual pot retroalimentar la mateixa inestabilitat del conjunt dels processos dels malalts. La consideració global del malalt és útil en totes les fases del procés clínic. Les eines del treball mèdic per a treballar estímuls potenciadors o neutralitzadors amb els malalts o les persones amb risc no haurien d'obviar-se. Els processos vitals concomitants amb les malalties o hàbits dolents haurien d'utilitzar-se com a instruments d'ajut, si cal. Fer bé la medicina implica treballar en l'intent d'aproximar-se al fil integrador del conjunt de la persona. Anar directament a un fet biològic alterat no ha de prendre l'interès a la necessitat d'aquest coneixement global. Les aportacions de la genètica a la biologia humana, en general, no prenen pes als estímuls neutralitzadors o potenciadors de la vida quotidiana del malalt. El model integrador biològic ens ensenya el valor dels estímuls generals o locals com a promotors o inhibidors del gen. La complexitat del procés vital modula el procés del malalt. Els estats de compensació i descompensació dels processos biològics i les vivències de la persona malalta que se'n deriven sols es poden entendre en el marc ampli d'aquesta realitat. Cap a aquesta complexitat ha d'orientar-se l'acte mèdic. Ha d'haver també una optimització. Una optimització en la utilització dels recursos. És difícil la optimització i no vaig entrar en detalls, la teniu en l'escrit, però paga la pena dedicar-li un minut. Sí que vull entrar més en detall és la gestió dels coneixements de la malaltia. La gestió dels coneixements. Bé, dels coneixements científics biològics que puguen estar a l'abast, sols si són útils els que ens ajuden a resoldre problemes reals. En clínica ens refereix. Els coneixements necessaris per a l'acte mèdic tenen un abast més enllà de l'àrea biotecnològica. Fer medicina comporta la diagnosi de la peculiaritat de cada cas. Es tracta de seguir el procés intel·ligent d'obtenir un espectre de coneixements d'una persona concreta per tal d'actuar en conseqüència. Res de nou, diguem, amb aquest postulat. El clàssic aforisme segons el qual la realitat és el malalt i no la malaltia
ja ho deia tot, o gairebé tot. A l'actualitat, però, la gran modernitat d'aquest aforisme es manifesta per la gran dificultat de practicar avui la medicina que se'n deriva d'aquest cànon en el marc del món de la tecnologia, que ens ofereix un abast tan gran del que hi podem conèixer. Hi ha un valor subtractiu del coneixement inútil. No sempre podem equiparar el valor del saber en medicina i el valor del saber en la praxi mèdica. El coneixement derivat dels usos de la tecnologia té el seu cost en el capítol de recursos i aquests són limitats. El saber per saber més, obtingut en cost, té cabuda al camp de la recerca mèdica. La praxi clínica pot estar inserida en un protocol de recerca o no. Si ho està, els sabers obtinguts pertanyen o contribueixen a la recerca i el seu valor serà el de la recerca, acceptable o no, segons l'interès, els objectius, la metodologia. I si no ho està, els excessos de sabers no resolutius seran negatius en el sentit de que actuaran com a subsumptius de recursos que en són necessaris. Com és necessari el temps dedicat a la relació metge-malalt per a la transferència bilateral de coneixements. I aquí és on els coneixements d'excés afecten negativament la bona praxi mèdica. Generalment se diu no hi ha temps per a la parlar ni per a la relació. Justament aquesta pràctica de l'excés inútil és la que resta modernitat i intel·ligència a la praxi, n'escurça el seu valor i les careix. I hem vist que els abusos propicien carències greus. Del saber analític al saber sintètic, altra qüestió important, aprofundir en qüestions irrelevants és un excés de saber analític, l'única aportació dels quals és el consum per el consum. Una visió clínica sintètica, clínica ho evitaria. L'especialista mèdic amb capacitat de decisió clínica moltes vegades excedeix en les actuacions específiques perquè no considera la dimensió global del malalt. Anàlisi i síntesi han d'estar en constant fluid bidireccional. Aquesta dinàmica, però, és poc freqüent. La confusió de vegades surt quan, volent seguir les guies de la bona praxi de la medicina, basada en les proves, no es considera la concreció del malalt. És una qüestió que està ben especificada en les bones guies, o diuen. Les proves en què es basen les guies no són representatives universals ni en el sentit geogràfic ni cultural ni en les característiques biològiques dels malalts, de l'edat, les comorbiditats, les circumstàncies i els sistemes. La guia és un referent i un gran avenç per a la bona praxi, però actuar i decidir en clínica implica valorar sempre allò que no s'inclou en la guia. Les guies ni tan sols poden ser un comú denominador universal. Són una eina de gran ajut obtinguda de la medicina basada en les proves referida a certs aspectes biològics de les poblacions que han estat estudiades i representades. En la praxi clínica, seguir-les a cegues sense valorar les variables que no hi han estat considerades no és correcte. Amb una visió global no esbiaixada, podem considerar aquest desequilibri com un desviament del saber. El referent de les guies sí sol servir en caràcter universal per a saber què és el que no s'ha de fer perquè s'ha demostrat que no serveix. Hi ha un binomi freqüent de la mala praxi que cal relatar. És el de l'abús de la tecnologia junta a la fugida de la comunicació més necessària. Hi ha situacions assistencials, com les dels malalts amb gran comorbilitat i dels malalts amb processos avançats, en les quals coincideixen dèficits de comunicació i abusos de la tecnologia, una mena de binomi de la praxi actual freqüent en la medicina especialitzada i tecnificada on es realitzen actuacions intervencionistes més agressives. I sol estar lligat a una desconsideració de la globalitat del malalt. El marc global, però, és el que pot orientar-nos en les actuacions i decisions professionals al servir de referent per a valorar els aspectes ètics de fins on es pot actuar. Un marc que també ha de contemplar la condició biològica del ser, la comorbiditat, la dependència, el nivell cognitiu, la fragilitat, com una condició més a la individualitat del malalt, a més de les seves necessitats d'ajuts sentides que pot expressar i allò que desitja i espera el malalt. Això és el que cal atendre amb cura en aquests malalts. En l'assistència mèdica,
als malalts amb processos avançats. Freqüentment hi ha una relació metge-malalt pobra, d'excessiu silenci, un buit en la transmissió bilateral de sabers que repercuteix negativament en les vivències i els dubtes dels malalts i en les planificacions del metge, quan justament en aquesta situació una comunicació bilateral ben establerta pot ser la millor guia assistencial. L'angoixa i els dubtes de l'entorn del malalt i dels familiars davant dels processos avançats cal afrontar-los dedicant temps a parlar. El metge ha d'informar adequadament, invitant a formular dubtes i desig dels malalts i dels familiars, atenent-los en la mesura que sigui possible i ajudant a preparar-los per als successos esperats. Defugir aquesta comunicació és un error i una mala praxi. En les etapes finals, quan el metge no sap coses del malalt perquè per manca de comunicació bilateral està evitant conscientment o no l'enfrontament a la realitat que cal esperar, o bé deixant-la en mans d'altres, o bé fent fugida buscant en la prolongació d'estudis i tractaments inútils i agressius una eixida amb el fals o erroni missatge de que hi fa tot el que pot fins al final. Fer en excés per defugir l'enfrontament al final esperat és sumar un abús i una mancança, una praxi doblement negativa que cal corregir. Per a finalitzar, ja faré una síntesi, unes necessitats correctores del biaix del pensament mèdic i de la praxi i un corol·lari per magnificar la tecnologia. No vull que quede el discurs com a la part negativa de la tecnologia. El pensament mèdic no pot oblidar que la medicina és una ciència social. Els efectes de l'eclosió de la tecnologia reforcen més aquest caràcter social de la medicina. Això es diu la tecnologia. Els guanys de la tecnologia, dels quals la medicina obté gran progrés, no han de focalitzar l'atenció del saber mèdic ni guiar a cegues la praxi. Cal activar fronts diversos que ens acosten al desenvolupament en seny. El metge és un element clau en el control assistencial sanitari i moralment no pot defugir de la responsabilitat d'actuar en el marc referent del malalt. Ha de prendre decisions amb la responsabilitat que li exigeix la seva professió. És evident que els sistemes sanitaris hi tenen molt a dir, però cap sistema no pot funcionar millor sense la participació i cooperació del metge clínic per a la millora. Un metge amb una altra mentalitat i actitud sense el biaix actual del pensament biologista. La millora de la praxi mèdica implica un canvi en el pensament mèdic com a base del canvi d'actitud. La societat necessita metges amb formació més equilibrada per a prestar assistència amb el referent del malalt. Els currículums de la formació mèdica, sobretot la de pregrau, s'escoren cada vegada més a la vessant biològica que va acaparant el món de la formació teòrica. La vessant holística va en regressió constant i l'escassa i insuficient formació pràctica que ja és totalment esbiaixada. Sembla que ningú regula els continguts de la formació de pregrau seguint els criteris de necessitats professionals. I les especialitats mèdiques i quirúrgiques no volen perdre el pes en els currículums d'aquesta formació de la titulació bàsica. Sembla, afecta el POD i tot això, és un justificat, sembla que la medicina real és la dels hospitals dels malalts aguts. La formació del metge ha de tenir altres dimensions. La medicina d'aquesta nova societat de la tecnologia necessita un altre paradigma orientat al referent del malalt, ampliant les bases del coneixement de la persona, la relació i els processos comunicatius i promovent actituds en els processos existencials amb un referent ètic més orientat a la resolució de problemes reals. Aquest referent sembla clar en la formació de professionals d'aquesta ciència social. Haurien d'incloure's unes bases generals humanístiques. Els avenços de la tecnologia ens acosten més al coneixement del perfil biològic individual a través de la genòmica i proteòmica per actuar preventivament o terapèutica sobre les malalties. De fet, ja hi ha aportacions importants al respecte. El que no té sentit a un món suposadament tan avançat i de creixement constant en el saber és que qualsevol malalt
no siga assistit individualitzadament amb el mètode científic de la consideració global, de la seva consideració global. I per a que això siga possible, cal fer més racional la praxi. Cal més harmonia en els usos. Faré un corol·lari, una mena de corol·lari sobre la necessitat de la tecnologia en el progrés social de la medicina. Tan evident com els aspectes negatius de la cultura del consumisme tecnològic és la necessitat del creixement de la tecnologia per al progrés social. Bueno, el balanç global del bo i del dolent de la tecnologia ha estat positiu i determinant. Ens humanitzem per la tecnologia. Com diu Eudald Carbonell, al seu llibre Encara no som humans, la tecnologia és un producte cultural del que no mai podem prescindir per avançar en el desenvolupament humà. La tecnologia ens humanitzarà amb la necessària condició de que la seva aplicació siga intel·ligent. El desenvolupament i l'ús amb seny de la tècnica ens millora la vida i ens farà vèncer els territoris dolents. Com a referent gairebé utòpic, necessitem acceptar que els usos i les aplicacions dolentes seran eliminats pel mateix desenvolupament cultural i tecnològic intel·ligents. Fins ara la història ha demostrat que a la fi el progrés venç els obstacles de les resistències, de les reticències, però no sempre el de les adquisicions i aplicacions dolentes. En la via del progrés social, la reconducció de l'assistència mèdica sol és possible integrant harmoniosament en l'acte mèdic la consideració global particularitzada del malalt i l'ús amb seny de la tecnologia. En aquest sentit, cal vindicar l'acte mèdic en aquesta era de la tecnologia. Sols així podrem aproximar-nos al camí, aproximar-nos a la medicina de l'excel·lència. Bé, no és habitual en els discursos d'ingrés doncs, les preguntes, no? Però si hi ha alguna qüestió que us hagi desvetllat, que us sembla d'interès que s'hagi de resoldre avui mateix, doncs jo us prego que el que vulgui preguntar alguna cosa, doncs que ho digui. Hi ha alguna qüestió? Jo tenia simplement una qüestió de caràcter general, si em permeteu, i és aquestes reflexions que ens has presentat aquí, que tenen com una mena de descripció del que és el que coneixes de la medicina al llarg dels anys, no? I de les conclusions que n'has tret, no? Creus que aquest el pensament que hi ha darrere s'ha introduït en les facultats de medicina i en els hospitals o No, això que estava ja en el pensament que he ficat al principi, que pareixia una cita, és una reflexió contínua per les vivències personals. Jo he estat a fer clínica durant 43 anys de la meva vida, de la meva professió, i he fet gestió de servei hospitalari, un servei molt tecnificat, on se veuen els problemes, les fallides que hi ha, les coses raríssimes, que a vegades és un èxit i una molt clar i molt evident, i també els abusos i les conseqüències que n'hi ha en els capítols de recursos. No? I no hi ha què va. És més, quan hi ha sessions en la pràctica, si algú és clínic ho veurà, quan hi ha una sessió de servei i algú presenta, a mi em tocava quan era cap de servei, plantejar problemes dels usos, venien dient que el dret, i frenaven, era una barrera per a una discussió de lo racional. Això és molt freqüent. Precisament, ser reaci al canvi del paradigma és el més dur que hi ha. A més, és que està la pressió del creixement tecnològic que està lligat al creixement, és el mercat de la tecnologia, i el mercat és la indústria, i la indústria són els poders econòmics. És una qüestió molt difícil. Els polítics no van a fer una... És difícil que la resolució per als polítics podrà ser quan ve una crisi, que ara trauen decisions, però si no,
la mateixa demagogia a vegades del moment, de l'oportunitat i la pressió dels, de la força de les entitats i dels que n'hi ha al darrere dificulta molt la posada en marxa. I no és cert, jo crec que la crisi del món, que això el llibre de Terrades que estava a l'Evis Perell, el seu biografia del món, ens diu cap a on va, jo crec que la medicina va per mal camí si segueix aquesta via de la falta de racionalitat i del mal enfocament dels problemes.